Bon dia, família. 7:54 del matí. Ens n'anem cap a Peramola, Lleida. Anem a fer un dia a la vida d'una pagesa. Fa molta il·lusió perquè avui torno una mica als meus orígens. El meu pare és del poble del costat, literalment, de Peramola. Per favor, que deixem tots a parlar de política i que parlem de coses més alegres i sobretot a les xarxes socials. I això m'ha donat l'excusa perquè així Salomeu, durant la Quaresma, no hauré de parlar. Sí, gràcies. Hola, Laia. Perdona que venim tard. Què tal? Bé, estressada. Estic gravant ja. Sí, vale. Ja estàs estressada, tu? Sí. Em vas dir... Necessito apuntar les coses que he de fer per això. Vale, va, doncs anem a apuntar-ho. Jo et segueixo, Passem, Sí, endavant. Mira, he d'anar dalt a l'ordinador a apuntar que una vaca ha parit. Han nascut avui, el verí? Sí, aquesta nit. He de fer gestions, puta burocràcia de merda. Que això ja en parlarem, però és que és el puto infern, oi? Literalment. I he de preparar les feines que han de fer els 3 treballadors que tenim, que vaig a començar per aquí perquè ja s'està esperant. Vale, sí, ja s'està reclamant feina. Exacte. ¿Este está lleno, Madu? No. Aquí hay 5 litros, o Madu? I tu què? Com et dius, tu? Com es diu? Quissa. Quissa? Hola, guapa. Hola. Aquí, a la banda de més cap allà, hi ha les 100 vaques de munyir. Vale. I a la banda d'aquí hi ha les vedelles joves que encara no han parit mai i vaques que estan entre un part i l'altre descansant, diguéssim. I aquí hi ha vedellets petits i ara anem a posar palla allà, que aquelles estan esperant per parir, amb el qual és important que tinguin el seu espai net perquè no s'infecti res i puguin... Vale. D'això. I posarem amb això. Amb el tractor? Això és un empallador. Aquí al meu pare li encanten els tractors antics, llavors, bueno... Vale, vols treballar una mica? Vinga, sí. Agafes una pala i això ho empenys cap endins. Això els meus tiets també m'ho feien fer de petit. És el que els hi fan fer els nens petits. Vale, allà també ho necessitaré, aquella línia que hi ha allà. Tu ves mamanant, Vale. Ja estic escoltat. Això és pitjor que el crossfit amb els actors. Té flow, tia. Té molt flow. Hola, guapa. Deuen ser llestes les vaques? Ara li preguntaré, a veure com ho veu ella. La preferida és la... La segona. Perquè és carinyosa, bàsicament. Sí, mira, no cal que entris perquè t'emportaràs. Bueno, no passa res. Es posen tenses, no? Sí. Però veus, aquesta no. Mira, si vens per aquí podràs creuar. Mira, pam. I llavors li poses nom o número? No. Abans en tenia una que li dèiem la meva amiga. Jo li deia la meva amiga i el meu pare li deia la teva amiga. Vale. Era el seu... d'això. I ja la vam portar a l'escorxador. No ho sé, jo el que intento és que facin el cicle vital el millor possible, saps? Que mentre estan aquí estiguin bé, estiguin cuidades i quan hagi de marxar tindrem la seva filla aquí. No? És com... bueno, no sé. Hola. No li facis malbé els sabates, Uah, són gegants, tio. Quan pesa Aquesta això? és petita, Tu què, que m'estàs... Xupona. Aquesta és la carinyosa, oi? Sí. Una cosa, i són llestes? O sigui, se sap, això? Són molt llestes, molt llestes. Vull dir, normalment tu li ensenyes un camí una vegada, no cal que li tornis a explicar i ella ja sap on ha d'anar. Quan la portes en un camp, o fins i tot, o sigui, elles tenen el seu propi sistema de... tenen amigues
tenen una que domini el ramat, no? Diguéssim, un cap. Evidentment saben quin és el seu vedell per l'olor, pel crit, per el que sigui. Hi ha estudis fins i tot que diuen que si tu les has tingut sempre pasturant, elles saben quines plantes els hi fa mal, quines no, i entre elles és com que ho aprenen a base d'observació. O sigui, si els hi fa mal la panxa vaig a menjar camamilla perquè no sé què. O, en plan, són animals superintel·ligents. Que fort. Porta, deixa el Guillem. Tu t'estàs menjant les meves sabates. Vine aquí. Li has agradat, I jo, sí? Sí. Això em fa una il·lusió. No us he ofert, voleu tastar el formatge de la cooperativa? Home, sí, un trosset. Aquest és de Cadí, no? Sí. Vale, doncs explica'm una mica. Primer això, vosaltres sou de la cooperativa Cadí, entenc, llavors veneu tota la vostra llet, Sí. no? Us la passen a recollir cada dia. Sí, venem tota la llet a la cooperativa, som socis, ara mateix hi ha 66 socis i jo estic a la Junta també. Soc la secretària del Consell Rector, o sigui, represento els interessos dels socis dins de l'empresa. I t'agrada? Molt, jo soc molt participativa i molt activista. Molt bé. I llavors aquest formatge és de la cooperativa, per tant segurament hi ha llet vostra aquí. 100% segur que hi ha llet nostra. Una pregunta, és que ara estic obsessionat amb un tema jo, que és el temps d'ús del mòbil. Tens molt temps d'ús tu? Tinc probablement molt temps d'ús del mòbil. On cony es mire? Aquí baix. Ah, molt bé. Està bé. Està bé, 4 Menys hores. 23% de la setmana anterior, també s'ha dit. Vale. La setmana anterior va ser més dura. Estan bastant bé, t'he de dir. Crec que és un bon paràmetre per mesurar, perquè al final és qualitat de vida, també depèn de quantes hores facis al mòbil. Hi haurà un A mi moment... m'incrementarà també, perquè ara he començat dins del sindicat tinc la responsabilitat de comunicació a nivell de tot Catalunya, llavors estic constantment mirant què fan altres sindicats, quin reel podem penjar, aquesta idea m'agrada, la guardo, no sé què, en plan també. No sé com està l'oficina, doncs us aviso. Bueno, que estigui com està sempre. Desadreçada. Que sigui de veritat. Si vols aquesta per ell i aquesta per tu. Vale. Bueno, i aquesta part burocràtica, un dels grans motius de la revolta pagesa, que tu em vas dir que no li dèiem revolta? Sí, o sigui, el moviment social en si que va sorgir el febrer passat, a Catalunya s'anomena revolta pagesa. Vale. D'aquí n'ha sortit el gremi de la pagesia catalana, i sí, un dels grans temes que es tocaven i que es queixaven a la revolta pagesa era la burocràcia. Literalment, sí. Mira, aquí tinc, a veure, el GTR, Gestió Telemàtica Ramadera, la cosa més hipòcrita que el govern de la Generalitat ha fet mai, perquè quan al Pirineu i molts llocs de Catalunya encara no hi ha connexió a internet, van i t'obliguen, no, ara tots els vedells que neixen els has d'entrar aquí amb aquest sistema. Cada vegada que mous un animal a una altra granja ho has d'entrar aquí aquest sistema. Vull dir, bueno, doncs primer ens poses internet a tots i bon internet, i després ens obligues a fer això. O sigui, però bueno. Aquí, de moment, paguem internet per ràdio, perquè, evidentment, per cable aquí no hi ha fibra ni hi ha res. Això és només el tema de la nostra gestió, però després aquí tinc una carpeta on hi ha, veus, goita, tot un munt de carpetes plenes de documents, control de traçabilitat, control alimentació dels animals, control subministrament aigua, control estat sanitari dels animals, control medicaments i tractaments, control de munyida, que vinguin aquí a fer-ho. Protocols, apunta tots els productes que fas servir, cada quan els utilitzes, en plan tot, la rutina de munyida que fas, com neteges, de veritat, és surrealista, o sigui... És demencial, no? Sí. I jo, la veritat, la meitat de coses no les faig, i si volen que vinguin i que... I que ho controlin ells, no? Que ho vinguin a fer. És que no m'estranya, tio. Aquesta vaca ha parit avui, ha fet un part fàcil, un vedell femella, guardar. Si el vedell és mascle, què feu? L'engreixem fins que té un any i després hamburgueses. Perquè quantes hores calcules tu que has d'invertir? O tu en general a la granja s'ha d'invertir en burocràcia? Una hora al dia, 2 hores al dia, o més. Com si no sé, comptant que només faig una part de la feina i que l'altra me la fan a la gestoria, que hi ha gent que se la fa ell mateix. La burocràcia genera un sobrecost, ja sigui en el teu temps, que val uns diners, o que lloguis algú altre perquè t'ho faci. Quan cobres, si és que es pot dir? Ara mateix estic cobrant 1.300 euros al mes. Per les hores que faig és un bon sou, perquè treballo molt. El meu pare cobra molt més, evidentment. Vale. Perquè, bueno, de moment l'empresa doncs és seva. Clar, tu ets com a assalariada. Sí, cobro el mateix que els altres treballadors, tots 4 cobrem el mateix. I de moment... I ets autònoma, no, has dit? No, ara mateix soc assalariada del meu pare. Vale. I això, bueno, nosaltres
Jo considero que si fas una bona gestió Hola, en mira-la. aquest moment... Hòstia, mai havia vist una... Està contenta. Mai havia vist una vaca córrer, tio. I mira, tot... Està una mica nervioses també, però... No marxeu cap a dalt, us he portat aquí perquè pastureu. s'estan escapant, oi? Sí. Bueno, sou la novetat. No passa res, ja. Que mones, tia. Facin el que vulguin. Hola, però és que fa bons salts, eh? Sí. I si et carda una cosa, xaval... Et mata. Si et pilla bé, et mata. Sí. I quantes hores fas al dia? Calcules? O sigui... m'ha passat. Ai, ho sento. Uau, vaya tirón, eh? A més, el cul ho he notat, m'ha fet pam. Oh. Això sí que et desperta, veus? Joder. Fas 8 hores al dia? Sí, més. Més, no? 10. Depèn molt del dia, de la temporada de l'any, de si tinc molta feina traçada o no. Hi ha dies que puc fer 12, però no és habitual. Tio, doncs justament ara ho estava pensant i així com ens veus, només el que canvia de tu i de mi és que el meu pare va marxar del Pla i que el teu va seguir amb el negoci familiar. Podríem ser literalment la mateixa... És bestial, o sigui, jo la meva vida podria haver estat aquesta i la teva podria haver estat la meva, saps què vull dir? Sí. Venim d'una cosa molt similar i cadascú ha fet una cosa completament diferent i jo estic venint aquí a gravar el que tu has fet perquè és la meva feina i tu estàs fent la teva feina, que és com molt curiós realment. El món és molt petit. El món és molt petit, tio. Ui, Fabina, tot això és femta. És pipis, femta, és tot el que està carregant a la cisterna aquesta i que després ho reparteix pels camps, perquè així creixin amb més propietats. Aquí els meus tiets una vegada em van explicar, clar, ells també tenien una granja, tenien també un femer, i els meus tiets em van explicar que un cop va caure un dels gossos que tenien, com ella, doncs va caure i va morir, perquè clar, això és tan dens, és com les arenes movedizas. Com és en català? Com dius? Arenes mogudes. Què? Hola, es fa la xuleta, eh? Com vas decidir triar? O sigui, ho has triat, aquesta feina? Sí, o sigui, a mi des de casa mai m'han dit has de fer això. De fet, la meva mare no volia que treballés d'això perquè sap que és molt dur i segons ella estava capacitada per fer grans coses a la vida. És a dir, com si això no fos grans coses a la vida, no? Bueno, jo crec que hi ha molts prejudicis enfront a la feina de pagès i la gent es pensa que només és aquí en plena galledes de llet i abocar galledes de pinso, però en realitat és una gestió d'una empresa com qualsevol altra i tu pots ser tan perfeccionista i tan bo amb la teva feina com vulguis. Crec que està molt bé que vinguis avui i que la gent vegi que això és una feina com una altra, comporta estrès com qualsevol feina del segle XXI, també tens el temps lliure, ja no és allò de treballar de sol a sol, sí que és dur i hi ha moltes hores i les condicions a vegades fa fred i fa calor i... I físicament pot ser dur? Sí. Però, collons, que hi ha tractors, que ja no és com era abans, saps? Vull dir, hi ha la màquina aquesta automàtica que arrastra el fem. Hòstia, és una feina de puta mare. Vull dir que, evidentment, també té coses negatives, però per mi les positives, o sigui, la balança és positiva 100%. Va haver-hi un moment que vas fer la balança i vas dir, hòstia, és que vull això? Més que vull això, va ser un no vull l'altre. Vale. No vull una feina d'oficina, no vull viure a Barcelona en una ciutat, no vull que algú em mani i em digui el que he de fer. I ho vaig decidir sobretot quan ja estava estudiant a Barcelona a la universitat, que vaig arribar allà i vaig dir, però esto què és? Què vas estudiar? Jo ja hi era, no? Vaig estudiar Global Studies a la Pompeu. Vas acabar-ho? Sí, vaig acabar-ho. Mentre vaig estar allà, jo no vull viure aquí i no vull treballar d'aquestes coses que estic estudiant allà, perquè la meva carrera també tenia molt a veure o et podies focalitzar
desenvolupament rural, temes de sostenibilitat, de coses que també tenen molt a veure amb la meva feina i amb la feina que la pagesia fa pel país, però des del despatx, no? I com amb una mirada idealitzada, blanquejant la mala gestió dels governs, i vaig dir, jo no vull fer això, perquè és que literalment hi ha tants diners gastats en fer projectes, amb persones, amb think tanks, amb processos participatius de l'agenda rural, de no sé què, de no sé quantos, que no dic que estigui malament, però vaig dir, vale, jo podria estar fent protocols per ajudar aquesta gent, però jo el que he de fer és ser aquesta gent, o sigui, fa falta que hi hagi relleu. Jo no tinc germans, si jo plego, tot això se'n va a la merda o agafarà el pagès més gran que hi hagi, cosa que també em feia molta ràbia perquè penso que hi ha d'haver un repartiment de la riquesa més just i vaig decidir-ho així. O sigui, per mi és una militància, com una opció política de dir jo em quedo a viure al món rural pels meus nassos perquè vull reivindicar un món rural viu, ple de jovent i no sé, amb vida, no? Que sembla que estigui això, o que sigui mort o que sigui un pessebre per la gent que ve a passar el cap de setmana. Això no és un pessebre ni el jardí de la gent, això és casa meva i ho vull viure i vull defensar-ho, no? A l'hora de dinar, ens va portar al restaurant La Masia, a Peramola, un lloc familiar que és dels seus tiets i que coneix des de petita. Va ser ella mateixa qui ens va servir unes canyes darrere la barra, com si fos a casa, i vam acabar menjant un bon trinxat i un xai a la brasa. Vam fer els cafès a la terrassa, on ens va presentar un amic seu del poble. Després vam agafar el cotxe i ens va portar a veure uns terrenys que té la seva família als afores de Peramola. Ens va explicar alguns projectes de futur i ens va dir que com a passatemps es dedica a un projecte de recuperació d'oliveres amb el seu pare, com si fos la cosa més normal del món. Quan vam tornar a la granja ens vam trobar amb una sorpresa. Ha parit una vaca? Hola! Acabava de néixer un vedell. La Laia va entrar al corral i mentre la mare encara llepava la cria, va posar en marxa el protocol habitual. Va separar el vedell amb molta cura i el va portar a una caseta on passen les primeres hores de vida. Li va desinfectar el cordó umbilical i va anar a buscar calostre al congelador, que és la llet de la primera munyida. Aquesta, si me la bevés, què? Això sí que és cura densitats, no? Jo no n'he begut mai. I va deixar que es anés descongelant mentre m'ensenyava com es munyen les vaques. O sigui, les heu col·locat totes? Aquí n'hi ha quantes? Sí. Ara n'hi ha 16. 16. I allò d'allà darrere és la sala d'espera, llavors elles s'esperen allà i van entrant amb tandes de buit. Que fan tiquet i següent. Llavors, quan entren aquí, ara no perquè encara no està engegat, però aquí a la pantalla surt el número de la vaca i llavors engeguem la màquina, li col·loquem aquí. Que això primer netegem, primer sabó, llavors ho netegem amb un drap, llavors posem la màquina. Ya te mandaré el vídeo, Amadou. I llavors, veus aquí... Ui, jo sí vols. Mira-te-la. I aquí hi ha la llet. Hòstia. I si ens la bevéssim, aquesta llet, què? Doncs la podem veure ara mateix. Sí? No hi ha cap problema. Sí, sí. Doncs avui bevem directament llet de la vaca. Em fa cosa, És 100% segura. I és entera. És 100% exacte. Sí, enteríssima. No sé, no l'he provat, està freda, suposo. Buah, està boníssima. És més densa que fins i tot la llet sencera del supermercat. Xupa, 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 xupa. Xupa, xupa. Sí, on vols anar a fer un beure? Luigi, corre, aixeca't. Aupa. Mira que porto lleteta. És la primera vegada que menja la seva vida? Sí. Mira, ja està. Ja ho he entès. Ara ho has pillat. Ho deixaré aquí, family, ja està, estic esgotat. Jo he vingut només a gravar i a molestar-la i ja estic absolutament calcinat. No vull saber com tu també estàs cansada. Cansada avui, la veritat. M'imagino que fer això cada dia ha de ser molt dur i llavors no sóc ningú jo per dir-ho, però crec que hem de valorar molt més el sector primari i en general tots els pagesos. Moltes gràcies, Laia, per acompanyar-me i m'has fet molt feliç perquè m'ha recordat molt a la meva infància i això és com maco. Gràcies. A vosaltres per venir fins aquí. Adéu, family. Adéu.